la idea era realitzar un estudi que després s'ha convertit en un documental, en un blog i en altres coses que anirem explicant, però la idea era poder analitzar el sector de l'enoturisme a la comarca, és a dir, a través de converses, a través de parlar amb gent del sector, a la Conca de Barberà, a poder aquí treure bàsicament el que seria un DAFO de la comarca i també poder fer un trasbassament d'informació entre la societat i la gent que treballa en aquest sector i amb tot això poder oferir unes vies, traçar un full de ruta pels propers anys a la comarca per tal de potenciar el sector del turisme com una via de creixement i de crear llocs d'ocupació i de coneixença de la comarca tant a dins com a fora. La Conca 5.1 és un projecte, com molt bé ha explicat a Leandra, d'anàlisi, de diagnosi de la situació amb la que es troba la comarca en quant a l'enoturisme i tot el sector econòmic que té al voltant. Li dona sobretot els vins i la matèria prima que tenim, l'oli, el vi, tots els productes de la comarca, els que ho treballem. Hi ha gent que no ho treballa, però jo crec que això és un dels puntals i bueno, després tot el que tenim al voltant de la Conca, no? Doncs és això, és un projecte de desenvolupament centrat a la Conca de Barberà, centrat en el turisme i que vol donar a conèixer els productes i els serveis que té la comarca en aquest sector. És un projecte que serveix per obtenir, per saber una mica quins recursos té la comarca en quant a cellers, en quant a turisme, en quant a hostaleria, quin patrimoni propi tenim que pugui generar una activitat econòmica. Es tracta de preguntar a tota la gent que treballa en aquest sector enoturístic i que ens donin el testimoni sobre les coses, doncs, l'experiència que ells han tingut. I és la cuina de tota la vida, doncs, la sopa i la carn d'olla, l'escudella barrejada, doncs, els menjars, els fricandó de vedella, el que passa és que els bolets, quan hi ha bolets del temps, hi ha bolets del temps i es nota molt, doncs, quan collim faves del nostre hort, la temporada de faves són faves acabades de collir. Aquest procés ara actualment està, bueno, hem realitzat totes les entrevistes en general, potser que en surti alguna més, però la gran majoria d'entrevistes ja estan fetes i ara en aquest moment estem a fase això, edició i producció, esperant també. Ja hem fet algunes reunions amb els diversos presidents o presidentes dels sectors de l'aeroturisme a la comarca i n'hem de fer, encara ens en falten alguna més, i amb la Diputació, per tal de veure si finalment podem editar i estrenar el projecte sencer del documental. Un documental, un llibre i un mitjà per poder fer arribar a tots els interessats, doncs, el testimoni dels altres gent que treballa també en aquest sector. Una mica desconegut tot plegat, això, no?, la Conca. La gent coneix la Conca per les cooperatives i poca cosa més. Sembla que ara es comenci, però jo ho veig molt, bastant desconegut. I que amb això sí que s'ha millorat, tant les cooperatives com a tot arreu, tothom prova de fer millor vi i, clar, ara també cada vegada hi ha més cellers petits que tenen més cura de cuidar la vinya, de fer millor vi. Per aquest sentit, el documental. Després estem escrivint articles a La Veu Jove i a l'Agenda 19 i aviat també començarem a escriure a badavi.cat. Una pota del projecte que vam pensar al començament, que també volíem editar, que és la part del llibre, que de moment l'hem vingut fent digital a través d'aquestes publicacions al nostre propi blog i a altres revistes o mitjans, anem matrejant en aquest sentit. Què és el que tenim a la Conca de Barberà que realment sigui interessant per vendre o per oferir als altres, que és el que als altres els agradaria trobar-se a la Conca de Barberà i treballar en això. I llavors, doncs, vam creure que el millor seria, doncs, conèixer també nosaltres aquests sectors i a mesura, doncs, també que el treballàvem, l'entrevistàvem i els altres ens oferien la seva explicació, doncs, que aquesta explicació també arribés a la resta de la gent. Anys enrere era justa de lo que és hotels, era bastant justeta, de places per dormir, però actualment s'ha equilibrat bastant, no? S'han obert moltes cases de pagès,
més que cases de pagès, turisme rural... De fer les reunions que s'estan fent ara, a l'hora de fer projectes en comú, de portar accions de promoció, consideràvem que era interessant saber exactament a quin punt estàvem, no? Quin punt, quines són les opinions de la gent, fer el DAFO, de dir punts forts, punts dèbils, oportunitats i amenaces que hi ha al voltant de tot aquest sector i treballar en això, treballar amb una millor base, un millor coneixement de tota la gent implicada per poder fer projectes més eficaços i eficients en un futur. Per això considerem que és interessant que aquest documental audiovisual surti quan abans millor, perquè considerem que serà una eina útil també per continuar treballant ara i en endavant en tot aquest sector enoturístic. No tenim cap vida que no sigui de la Conca, fins i acabes tots són de la Conca. Vull dir que si hi ha algú que em demana un altre tipus de vida, una altra Conca, li dic no, dic que és que avui vostè ha vingut aquí a visitar la Conca, doncs ha de conèixer tot de la Conca, i si vol algun vi, els únics que tenim són els de la Conca. El turisme, per exemple, és molt interessant, no? Tot el món del vi a la Conca de Barberà és interessant. Per què és interessant? Doncs perquè és un producte mil·lenari a la comarca. És un producte que és molt òptim a la comarca per condicions climatològiques, geogràfiques, etc. Considerem que és un valor afegit que té la comarca molt interessant. També ho és a l'oli, també ho són altres coses, però és cert que el vi de la comarca, doncs, és un vi, doncs, molt bo, que encara té molt de futur. Tenim força vins de la comarca, per no dir no tots, perquè actualment a la comarca se fan molts vins, i molt bons tots, però tenim unes 10 o 12 referències de vins de la comarca. Primer de tot també vam detectar això, o sigui, la necessitat primer de conèixer-se de tot el que teníem a la comarca mateix. O sigui, un objectiu del projecte és això, també, primer de tot, que nosaltres, la gent que vivim a la comarca, que som a la comarca, que coneguem els productes, coneguem els serveis, tot el que tenim, siguem prescriptors de tot el que tenim, que ens ho creiem, que ho expliquem a fora, ho expliquem als de casa nostra i a fora. Comentar l'audiovisual de la Conca 5.1 també és promoció de la Conca de Barberà, perquè és un testimoni de 43 persones durant una hora cada una d'aquestes entrevistes, d'aquestes 43 entrevistes, 43 persones, i on són 43 hores de gent molt implicada a la comarca que t'està venent la comarca, t'està parlant de la comarca. I què millor que la gent que s'hi dedica a fons a l'activitat econòmica d'aquest sector a la comarca i que ve que te l'explica. Doncs realment el documental en si ja és una eina de promoció de la comarca, a part de tot el que hem dit fins ara.